Hola, bon dia. Comencem el punt 2 de la unitat 5, els climes. El punt 2, els elements del clima. Molt bé. El primer punt per considerar és la temperatura. La temperatura indica el grau d'escalfament de l'aire i l'energia que conté. Són l'acció dels rajos solars els que escalfen la superfície terrestre i aquesta escalfor es transmet a l'atmosfera. Els rajos solars, quan incideixen sobre la superfície terrestre, s'escalfa la superfície terrestre o els oceans i aquesta escalfor passa a l'atmosfera. La temperatura es mesura amb el termòmetre i s'expressa en graus centígrads. La temperatura, ja veureu l'any que ve a física, es pot expressar o en graus centígrads, que és com ho fem nosaltres, en graus Fahrenheit, que és com ho fan als països anglosaxons, per exemple, Estats Units, i Kelvin. Kelvin és una mesura de temperatura en la física. Quan es fan problemes físics, s'utilitza Kelvin. Nosaltres utilitzarem els graus centígrads. Graus centígrads, una C. I en un mapa, les temperatures es representen per mitjà d'isotermes. A veure aquí. Aquí. Per exemple, això seria una isoterma. Tota aquesta zona té una temperatura mitjana de 10 graus, com podeu veure. Aquesta línia tindria una temperatura mitjana de 20 graus. Tota aquesta zona sempre tenen la mateixa temperatura. Són les isotermes. Quins són els indicadors de la temperatura? Tenim les temperatures absolutes. Són la temperatura màxima i la temperatura mínima. Això a les previsions meteorològiques es comenta molt. Per exemple, la temperatura màxima del Vendrell avui seran, per exemple, 12 graus i la temperatura mínima seran 2 graus. Això vol dir que el termòmetre no pujarà més de 13 ni baixarà menys de 2. La temperatura mitjana d'un dia és la temperatura màxima que assolim més la temperatura mínima i es divideix entre 2. Després tenim la temperatura mitjana mensual, que es fan sumant totes les temperatures mitjanes diàries i dividint el resultat entre el nombre de dies del mes. Si el mes té 30 dies, es divideix entre 30, si té 29, entre 29, si té 31, entre 31. Cada dia una temperatura, es sumen totes i es divideix. I el mateix amb la temperatura mitjana anual. Agafem les temperatures mitjanes mensuals, les sumem i les dividim entre 12 mesos que té l'any. I per últim tenim el que és l'amplitud tèrmica anual o oscil·lació tèrmica. És la diferència entre la temperatura mitjana del mes més càlid i la temperatura mitjana del mes més fred. És a dir, si una zona té unes temperatures molt homogènies, l'amplitud tèrmica anual serà petita, perquè no hi haurà massa variació. Si una zona té molta diferència de temperatures, per exemple, a l'estiu fa molta calor i a l'hivern fa molt de fred, ja veurem, per exemple, això en els climes continentals, l'oscil·lació tèrmica en aquest cas serà més elevada, perquè la temperatura mitjana del mes més càlid serà molt alta i la temperatura mitjana del mes més fred serà molt baixa. Per tant, tindrem una amplitud tèrmica accentuada. Bé, us vaig posar, abans de començar aquest tema, 2 vídeos, ho teniu al Classroom per veure-ho. Són optatius, evidentment, jo no obligo a que els veieu, però parlen de temperatures extremes, al lloc de la Terra on fa més fred i al lloc de la Terra on fa molta més calor o més sec, en aquest cas el desert més sec. Això es diu temperatures extremes. Tenim que la temperatura més alta que s'ha registrat mai
a la Terra és el Death Valley, desert de Death Valley als Estats Units, on l'any 1913 es va assolir 56,7 graus centígrads. En canvi, la temperatura més baixa mai registrada es va donar a l'estació del llac Vostok a l'Antàrtida amb menys 83 graus centígrads l'any 1983. És a dir, que aquí l'amplitud tèrmica seria molt acusada. No es pot fer en aquest cas perquè són dos llocs diferents, però podríem dir l'amplitud tèrmica de la Terra, en aquest cas seria una diferència de la temperatura més alta menys la més baixa. Aquí teniu dos mapes de la Terra amb les temperatures mitjanes al gener i les temperatures mitjanes al mes de juliol, amb les isotermes. Com podeu veure, al gener i a l'hivern són molt més baixes que a l'estiu. Sobretot a l'hemisferi nord, evidentment, perquè a l'hemisferi sud ja sabeu que és estiu. Aquí és hivern, per això les temperatures són molt baixes, i aquí és estiu, per això les temperatures són més altes. Podeu veure que existeix el fenomen de continentalitat, és a dir, dintre dels continents hi ha llocs encara més freds i a l'estiu hi ha llocs amb molta més calor. Hem parlat de la temperatura, ara parlarem de les precipitacions, les pluges. Les precipitacions, o la precipitació, és la quantitat d'aigua en forma de pluja, quan és líquida, neu o calamarsa, que cau en un lloc determinat de la superfície de la Terra. És a dir, quan el vapor d'aigua es condensa en l'atmosfera, cau en forma d'aigua. I si la temperatura està per sota de 0 graus, caurà en forma de neu. Com mesurem les precipitacions? Utilitzant els pluviòmetres. I es pot expressar en mil·límetres d'altura o en litres per metre quadrat. Quan veieu les previsions meteorològiques o la pluja que hi ha hagut en un dia, sempre s'esmenta en mil·límetres o en litres per metre quadrat. A veure si tenim aquí... No? Vale. Com es representa en un mapa? Es representa amb isoietes. Les isoietes són línies que uneixen els punts de la superfície terrestre que registren la mateixa quantitat de precipitació. Si hem vist abans la temperatura que s'expressava per isotermes, iso igual terme temperatura, tenim que les precipitacions s'expressen amb isoietes. Per obtenir la precipitació mensual hem de sumar la de tots els dies del mes i per obtenir les precipitacions anuals hem de sumar les dels 12 mesos de l'any. Com es pot formar les precipitacions? Bé, tenim el vapor d'aigua que és aquí, a l'atmosfera, i per condensació, canvi d'estat, precipita en forma de pluja. I després el sol el que fa és evaporar un altre cop aquesta aigua i torna a l'atmosfera en forma de vapor d'aigua. Si la temperatura aquí és molt, molt baixa, per sota de 0 graus, llavors hi haurà una precipitació en forma de neu. Per què? Perquè canviarà d'estat. Molt bé, parlar de temperatura i de precipitacions són els elements més importants del clima, però hi ha altres. Tenim la humitat, que és la quantitat de vapor d'aigua que conté l'aire, i es mesura amb l'higròmetre. Així se sol expressar en tants per cent. És a dir, una humitat relativa de l'aire, de l'aigua, del 100% vol dir que tota l'aigua, tot el que és aquesta atmosfera està
plena d'aigua. Si el tant per cent fos el 50%, vol dir que encara hi ha un altre 50% que es pot formar vapor d'aigua abans que quedi tota l'atmosfera plena de vapor d'aigua. No mai pot haver més del 100%. Normalment, quan hi ha un 100% de vapor d'aigua en l'aire, el que passa és que precipita i comença a veure pluja. Quan aquest tant per cent és molt baix, es diu que és molt sec. La zona és molt seca. Hi ha molt poca quantitat de vapor d'aigua en l'atmosfera. Per tant, és un aire molt sec. No hi haurà pluja. Quan comença a pujar el tant per cent? Quan comença a haver evaporació. Quan s'evapora de l'aigua, dels mars, oceans, pel sol, per els rajos solars, què fa? Aquesta aigua comença a anar a l'atmosfera i comença a haver cada vegada més quantitat de vapor d'aigua. Quan arriba al 100%, normalment precipita. Això és la humitat. La pressió atmosfèrica, en canvi, és el pes o la força que exerceix l'aire sobre la superfície terrestre. És a dir, l'atmosfera que tenim nosaltres aquí sobre pesa. Sembla que no, però hi ha un pes. I aquesta pressió atmosfèrica pot variar. No sempre és igual. Hi ha elements que la fan variar. És a dir, l'aire càlid pesa poc. Com que pesa poc, puja i origina una àrea de baixes pressions. En català, depressió, borrasca o cicló, que provoca cels nuvolosos i precipitacions. És a dir, quan tenim una depressió, que ja veurem o heu vist amb els mapes, sempre és sinònim de mal temps, de pluges, de vent, de molts núvols. En canvi, l'aire fred, com que pesa més, baixa i dona unes zones d'altes pressions o anticiclons. Normalment, quan tenim un anticicló, vol dir que els cels estan clars i el temps és sec i és sinònim de bon temps. Per tant, borrasca, depressió o cicló, mal temps, i anticicló, bon temps. La pressió es mesura amb el baròmetre i en un mapa la pressió es representa amb isòbares, que són les línies que uneixen els punts que enregistren la mateixa pressió. Per tant, si us en recordeu, tenim per la pressió les isòbares, per les precipitacions les isoietes i per la temperatura tenim les isotermes. Aquí tenim un exemple de baròmetre que indica la pressió atmosfèrica. Què més? El vent. El vent és el desplaçament de l'aire provocat per les diferències de pressió. Com que tenim diferents pressions, per igualar, en teoria, aquestes pressions, bufa el vent. Per tant, el vent bufa des de les zones d'altes pressions cap a les zones de baixes pressions. Una vegada que veiem un mapa amb les isòbares, podrem esbrinar o suposar com bufarà el vent. Si les isòbares estan molt juntes, vol dir que hi haurà molt vent. Si estan molt separades, vol dir que hi haurà poc vent. El panell, o en castellà veleta, assenyala la direcció del vent i l'anemòmetre mesura la seva velocitat. Anemòmetre amb la velocitat del vent i el panell, la direcció. Aquí tenim el panell, la veleta i l'anemòmetre, la velocitat. Veieu aquí? Això és un mapa meteorològic d'Europa Occidental. Totes aquestes línies són isòbares, que indiquen la pressió atmosfèrica. En aquest cas,
les isòbares estan posades en mil·líbars. També es poden posar en hectopascals. Zones de baixa pressió, una depressió, veieu, 995 mil·líbars, la pressió és baixa. Zones d'alta pressió, la A, anticiclòniques, 1045 mil·líbars, en aquest cas. Totes aquestes línies vol dir que el vent bufarà d'aquí cap aquí. Aquí hi haurà molt vent, perquè estan juntes. Aquí tenim poc vent, perquè estan separades. I això, a veure si ho puc canviar. Aquí tenim un front fred de color blau, sempre representa el front fred de color blau, i un front càlid de color vermell. Els fronts càlids sempre estan relacionats amb els anticiclons i els fronts freds sempre estan relacionats amb les depressions. Molt bé. Sempre la pressió atmosfèrica fa referència a la pressió que hi ha al nivell del mar. Quan pugem d'altitud, la pressió va baixant. Per què? Perquè la capa que tenim a sobre cada vegada és més estreta. Per tant, a alta muntanya la pressió atmosfèrica serà menor que a nivell del mar. Molt bé, fins aquí el punt 2. Hem parlat, fem un petit resum, hem parlat de la temperatura, hem parlat de les precipitacions i d'altres elements del clima, com la humitat, la pressió atmosfèrica i el vent. Continuarem amb el punt 3 pròximament. Fins ara.